La Bienal d'Art Leandre Cristòfol és una Bienal d'Art que precedeix fins i tot el Centre d'Art La Panera. Aquesta és la seva 12a edició. La Bienal va començar l'any 97, el Centre d'Art La Panera comença l'any 2003. De fet, la Bienal s'ha anat fent un lloc important en l'escena artística i té a veure amb el seu doble objectiu. D'una banda, l'objectiu de ser un esdeveniment que té la intenció cada 2 anys de fer una mica un estat de la qüestió de com està l'escena artística en un territori d'influència que desborda les fronteres de l'estat-nació. I, per altra banda, que cada 2 anys també històricament es ve com adquirint algunes de les peces de la Bienal per tal d'anar com fent una injecció de manera estable d'art contemporani i emergent en la col·lecció municipal de Lleida. Malauradament, això és una cosa que a les 2 darreres edicions no hem pogut continuar, però que confiem en que ben aviat podrem reprendre l'adquisició. Per tant, sí que segueix sent un dels objectius d'aquesta Bienal. Una de las cosas que a mí me parece muy interesante de esta Bienal, o sí, de la Bienal Leandre Cristòfol, es que ha sido un diálogo, ¿no? Ha sido un proceso de trabajo en el que hemos iniciado una conversación entre Celia de Diego, que es la directora artística de La Panera, Alexandra Laudo, que también es comisaria, y yo misma, en la que hemos planteado qué artistas qué personas nos parecían que eran representativas de un contexto artístico, de un momento dado, de este estar aquí y ahora, ¿no?, dentro de la producción artística contemporánea. Entonces, es bonito el ver las coincidencias, ver esas personas que desde puntos de vista muy diferentes, porque Alexandra trabaja en Barcelona, yo trabajo en Madrid, Celia está en Lleida, bueno, pues cómo podíamos construir no un mapa, porque en el momento en el que hay un comisario o una comisaria hay un ejercicio editorial, sino que podíamos hacer una estructura, o sea, que podíamos hacer una selección de artistas que nos ayudaran a configurar nuestra propia lectura de la producción artística contemporánea. Es una exposición que se construye a través de las prácticas artísticas de una serie de personas y que luego, cuando empiezas a hablarlas, empiezas a buscar trabajos, empiezas a analizarlas, te das cuenta que hay puntos en común, que hay momentos en los que esas prácticas se encuentran, en las que ves las relaciones, que muchas veces existen ya de por sí, pero que te ayudan a generar una serie de recorridos, de narrativas, que a su vez construyen una exposición, que es lo que es la Bienal. Encara que aquesta no és la voluntat inicial de la Bienal, sí que podríem parlar d'un certs temes o d'unes certes línies discursives. Està, per exemple, la qüestió de l'atenció cap al que és quotidià, cap al que és ordinari, els hàbits, les rutines. Hi ha també tota una línia de reflexió, per exemple, sobre el territori, sobre el paisatge, sobre la codificació cultural d'aquest paisatge, sobre la fricció entre el que podríem, no sé, anomenar els elements naturals i la nostra manera de percebre'ls i d'intervenir-los des del camp de la cultura. Hi ha també qüestions que tenen a veure amb la ruralitat, no? Una atenció cap a la vida rural, també cap a la vida animal, que potser està en la línia de certes línies de discurs que d'alguna manera descentralitzen la posició humana, no? I posen atenció cap a altres formes d'existència que no són, doncs, tan antropocèntriques. Hi ha també, per exemple, treballs que s'articulen des d'instàncies feministes i que posen atenció en la dona com a subjecte polític. Hi ha també treballs que apel·len a qüestions més materials, més sensuals, sobretot treballs que es desenvolupen des de l'escultura, que tenen a veure amb la materialitat, amb la corrupció i la corrupció de la forma, la construcció de la forma, amb el cos també, que apel·len molt més al cos. Hi ha també línies de treballs que posen èmfasi en els sistemes de comunicació, una mica en les infraestructures de la telecomunicació i els mitjans de comunicació en general. En la selecció hi participen també els responsables del projecte Javelina, que seleccionen un artista de territori, i això em sembla que també és un component important, perquè és com normalitzar la incorporació d'artistes de territori quan es fan seleccions d'artistes per fer exposicions col·lectives.
I d'altra banda, la responsable del centre de documentació, que ella vetlla també perquè hi hagi una representació de l'edició i de les arts gràfiques en la Bienal, i sobretot també perquè aquesta representació acaba també incorporant-se al Fons d'Edicions Especials de la Panera. L'Arxiu Javelina és una plataforma que dona suport tant als artistes com a espais del territori. L'Arxiu Javelina el vam iniciar juntament amb el Jordi Antas i actualment també ens acompanya el Roc Domingo. La nostra intenció des de l'Arxiu Javelina és formar els artistes a través de tallers com el Demo, donar visibilitat a espais com podria ser el Centre d'Art i Natura de Farrera, la Fundació Viladot, amb la que plantegem una col·laboració l'any que ve, i després incorporar artistes en la mesura que es pugui en les exposicions que es fan al Centre d'Art La Panera. És un llançament amb portes en fora, no? I és un bon aparador. Jo crec que tant els que ja hi han participat, com el Martín Llavaneres o el Pol Merchant, no? El projecte del qual després es va presentar més extensament a Berlín, i ara la Olga Olivera, són projectes que de vegades tenen un altre recorregut. Aquest any l'apartat de les publicacions i edicions especials de la Bienal està dedicat a Dudeprint. Dudeprint és un estudi de disseny, un taller d'impressió, que neix a Barcelona el 2012 de la mà d'Edgar Prieto i Patricia Martín. Ells creen i editen publicacions amb un marcat caràcter interdisciplinari. Aquestes dues exposicions estan acompanyades pels letterings del Sergi Delgado, que a més ens recorden amb un petit cilindre o amb aquestes eines que s'utilitzen a l'hora de fer la serigrafia o la risografia. Ja fa temps que s'està programant també exposicions d'artistes relacionats amb la Bienal o relacionats amb el fons del Centre d'Art La Panera. Crec que és important que ho sistematitzem d'alguna manera, per això aquest any sí que d'entrada des de la inauguració de la Bienal volem ja directament anunciar que dos dels artistes de la Bienal tindran exposició individual de producció l'any vinent. En aquest cas seran el Mario Santamaría, que serà a cura de l'Alexandra Laudo, i l'Helena Echkoa, que estarà a cura de la Isabel de Naverán, acompanyada de la Soledad Gutiérrez.